Bona tarda. Terrassa acull aquesta setmana un congrés d'investigació del transport aeri que per primera vegada se celebra a Catalunya. L'acte compta amb la presència d'una xarxa iberoamericana d'investigació la qual converteix a Terrassa noves solucions per al trànsit aeri, les infraestructures aeroportuàries i tot el relacionat amb l'activitat aèria. Ho expliquem de seguida, serà després del sumari. El Vallès Occidental comptarà amb dues oficines joves a Terrassa i Sabadell. Actuaran com a noda clau de la Xarxa Nacional d'Emancipació Juvenil i oferiran informació, orientació i assessorament. El Club Natació Terrassa perd contra el Club Natació Sant Andreu a la segona jornada de Lliga de la Divisió d'Honor Masculina de Waterpolo. Els de Didac Covacho han caigut a casa per 10 a 11, tot i oferir una bona imatge. Neus Aguado presenta Els amics de les arts al seu darrer llibre, Tal veg el tigre. Aquest poemari surt 10 anys després dels seus últims treballs. Terrassa acull fins divendres el cinquè congrés d'investigació del transport aèri. Aquesta tarda de dimecres, l'alcalde Jordi Ballart ha participat en l'acte d'inauguració que eh, tindrà doncs, 24 ponències al voltant de 8 eixos temàtics, com ara les infraestructures aeroportuàries, la tecnologia, la navegació o la sostenibilitat de l'activitat aèria. Per primera vegada a Catalunya, l'Escola Aeronàutica de la UPC a Terrassa acull el 5è Congrés Internacional de Ririta, la xarxa iberoamericana en investigació del transport aeri, la qual aplega els investigadors més rellevants en la gestió d'aquest transport. L'alcalde ha participat en l'acte d'inauguració a l'escola del carrer Colom d'un certamen on els pròxims dos dies es presentaran 24 ponències al voltant de 8 eixos temàtics. Uns 220 participants de perfils professionals diferents, però tots lligats al transport aeri, facilitaran l'acostament dels alumnes del centre a les últimes tendències en la gestió global del transport aeronàutic. Aquesta és la segona vegada que l'Escola Aeronàutica sol·licita aquesta trobada internacional que genera complicitats i sinergies dins del sector. I fer-lo en una escola sin haver interrompido la activitat, és a dir, habitual, és a dir, seguim fent les classes, és molt important perquè això el que farà serà facilitar la participación de los, de los agentes y los estudiantes, profesores e investigadores del centro en el Congreso. Les facilitarán también conocerlos in situ y poder eh, vivir el día a día las instalaciones. Yo creo que estamos para, para poder articular eh, con, con un rigor científico eh, las políticas de los gobiernos, las políticas empresariales. Bueno, ser una voz... este con ese rigor y con una metodología de investigación definida y clara, eh, que podamos este, nada, beneficiar a la comunidad, porque en definitiva el transporte aéreo, el desarrollo del transporte aéreo, beneficia a la comunidad. Pero Tarras es sobre todo una ciudad de futuro y con futuro. Y la apuesta por la aeronáutica y las tecnologías aeroespaciales tiene precisamente sus raíces en esta vocación de progreso, de explorar nuevos caminos y descubrir nuevas formas de riqueza en sentido literal. i també figurado. Els 230 socis de Ridita repartits per una vintena de països comparteixen aquests dies a Terrassa noves solucions per al trànsit aeri, les infraestructures aeroportuàries, la tecnologia, la navegació, la sostenibilitat, l'ordenament territorial o la gestió empresarial i governamental de l'activitat aèria. L'associació Ridit es va fundar l'any 2007 a Buenos Aires. Des d'aleshores, cada dos anys celebra els seus congressos per tot el món per recollir totes les sensibilitats i compartir noves solucions en un context global per a la gestió del trànsit aeri. I no deixem el campus terrassenc de, de la UPC perquè l'edifici Gaia estalvia cada any 6.000 euros en llum amb una planta d'energia solar una iniciativa que combina investigació i autoconsum. A l'edifici Gaia treballen 180 investigadors distribuïts en grups de recerca i desenvolupament i dues empreses. Aquesta planta d'energia solar formada per 120 panells fotovoltaics i ubicada al terrat de l'edifici Gaia permet estalviar més de 6.000 euros anuals en electricitat. La instal·lació i posada en marxa d'aquesta infraestructura ha estat liderada pel grup de recerca en sistemes elèctrics d'energies renovables. El projecte va sorgir com una necessitat per la investigació i la transferència de tecnologia. Quan no s'utilitza per aquest objectiu, abasteix un 10% del consum de llum de l'edifici. A la UPC, com a universitat, li toca fer una aposta decidida per fer un anàlisi realment sobre la viabilitat de l'autoconsum, que nosaltres pensem que realment és una opció vàlida, que en el context en què ha de ser i dimensionat com ha de ser, eh, pot pues donar una solució viable i ser una bona proposta de futur. La iniciativa combina la recerca i el desenvolupament de la Politécnica amb l'autoconsum, l'estalvi energètic i la gestió sostenible. A banda de la vessant docent i formativa, la planta solar permet als investigadors aprofundir en les millores i beneficis d'aquest sistema per trobar noves tècniques que permetin la seva expansió en el futur, tant al mateix campus com a d'altres indrets. Que se podria aplicar, per pues, exemple, a edificis públics com aquest, que desenvolupen su activitat durant el dia. També seria extrapolable a escoles, instituts, edificis públics, tots els que dispongan una cubierta on de forma fàcil i senzilla es poden estar aquests panells, és una opció molt atractiva a considerar i perquè reporta un benefici directe. La instal·lació i posada en marxa de la planta ha estat possible gràcies a la contribució de diferents estudiants d'enginyeria de l'OPC i d'estudiants en pràctiques de formació professional. La nostra comarca, el Vallès Occidental, comptarà aviat amb dues oficines joves per a joves per atendre les necessitats de la comarca, les dues delegacions oferiran informació, orientació i assessorament en tres àmbits principals: formació, accés al món laboral i oci. El Vallès Occidental comptarà amb dues oficines joves per atendre les necessitats de la comarca. Estaran ubicades a Terrassa i Sabadell i donaran servei tant a aquestes poblacions com a la resta de municipis de la seva àrea d'influència. El Consell Comarcal del Vallès Occidental s'encarregarà de coordinar-les. Aglutinem amb aquesta cocapital no, que tenim de Sabadell i Terrassa, doncs que tots els joves de tota la població puguin venir i també els tècnics d'Ajuntament, sobretot més petitons, que puguin també rebre assessorament i coordinació nostra també. Les dues oficines actuaran com a nota clau de la xarxa nacional d'emancipació juvenil i oferiran informació, orientació i assessorament en tres àmbits principals, formació, accés al món laboral i oci. La idea una miqueta és com centralitzar tots els recursos que hi havia com escampats entre el Consell Comarcal, la Generalitat i els municipis i que el jove doncs, pugui anar a un servei més especialitat i que només hagi de fer com un viatge. El desplegament de la xarxa nacional d'emancipació juvenil suposa la creació i reordenació dels serveis existents al territori que fins ara s'oferien des de les diferents administracions. Cada vegada hi ha més gent gran que viu sola. El 90% de la població considera aquest fenomen molt important. Així es desprèn d'una enquesta realitzada per l'Ajuntament de Terrassa per avaluar la percepció de l'envelliment. El 55% dels encastats desconeixia els recursos que el consistori i entitats com Creu Roja els poden oferir. Al districte quart hi ha 1.364 persones majors de 65 anys que viuen soles. El novembre de 2013 es va iniciar l'estudi diagnosi de les necessitats i dels recursos que existeixen al territori per pal·liar la soledat no volguda entre les persones grans. Ja s'han fet enquestes per avaluar la percepció de l'envelliment i també s'ha creat un grup de treball on hi participen 28 entitats, serveis i recursos del districte i la llista encara no s'ha tancat. Va ser el punt de partida del programa sempre acompanyats impulsat per l’Obra Social La Caixa Creu Roja i l’Ajuntament. Aquesta prova pilot té per objectius prevenir i reconduir els problemes derivats del sentiment de soledat entre les persones grans. Ara per donar-lo a conèixer i implementar-lo i tenint en compte que l’octubre és el mes de la gent gran, s’han posat en marxa tot un seguit d’activitats, cinefòrums, xerrades i altres accions però el programa va més enllà del calendari d'actes d'octubre. S'ha creat un equip d'acollida per detectar i valorar casos i s'ha habilitat un telèfon gratuït disponible a les 24 hores, obert a tothom qui vulgui participar o donar visibilitat a aquest fenomen. Al final de tot el procés es vol aconseguir un canvi social i posar en valor els recursos disponibles. A les persones que estan en aquesta situació, aconseguir que surtin d'aquesta situació i que la població incorpori aquesta mirada cap a la soledat, no? que, que, que canvi el, el prisma sobre aquest fenomen. Per posar en valor el que es fa i també per donar-li més eficàcia a les coses que es fan, no? perquè treballar coordinadament és més eficaç no? que treballar aïlladament. La prova pilots està fent paral·lelament a Terrassa, Tortosa i Girona. En tres anys s'haurà fet la diagnosi, la intervenció i l'avaluació comparada dels tres territoris. A finals de 2016 se sabrà com ampliar el programa a la resta dels districtes terrassencs. Mutua Terrassa ha rebut el Premi Internacional a l'Excel·lència en Responsabilitat Social Corporativa per Fundació Integral i a Vallès, Fundació per la Integració Laboral de Persones amb Discapacitat. Amb aquest reconeixement es posa de manifest l'aposta per afavorir la integració a l'entorn professional de les persones amb discapacitat física i es referma a la voluntat envers les pràctiques empresarials socialment responsables. La International Hospital Federation ha lliurat aquest premi en el marc de la 39a edició del Congrés Internacional d'Hospitals que s'ha fet a Chicago. La Fundació Integràlia Vallès, promoguda per Mutua Terrassa i la Fundació DKB Integràlia, es va posar en marxa el passat mes de juny i té per objectiu impulsar la integració professional de persones amb discapacitat física a la comarca. A la Fundació hi treballen 22 persones, totes amb algun tipus de discapacitat física. El grup municipal d'Esquerra Republicana per Catalunya més a Terrassa considera que els pressupostos municipals per a l'any que ve són continuistes, grisos i poc polítics. Els republicans consideren que és hora que la política s'imposi a la mera gestió. També han avançat que s'abstindran si no hi ha una reformulació més profunda dels comptes amb un marc polític més clar. En el darrer trimestre de l'any s'aproven els pressupostos municipals i les ordenances del segon exercici. És per això que ja hi ha hagut els primers contactes entre els partits per saber quines seran les línies generals que proposarà l'equip de govern. Des de l'oposició, el grup municipal d'Esquerra Republicana, Moviment d'Esquerres, ja ha criticat que els pressupostos del 2016 són massa continuistes respecte a anys anteriors i els ha acusat de tenir un perfil baix i gris. El seu portaveu, Isaac Albert, considera que és hora que la política s'imposi a la gestió dels números. Això té molt a veure amb la sensació que hi ha de dir que aquí les coses només es poden fer d'una manera i com que sempre s'han fet d'aquesta manera, no les, podem, no les podem canviar. La qual cosa ens porta a, a un pressupost bàsicament economicista, bàsicament de quadrar números, però molt poc polític, on tot hi té cabuda, on res no cau per no enfadar a ningú, i on les polítiques noves són sempre molt toves i molt, i molt primes perquè tampoc van acompanyades d'una aposta política clara. El Verge ha avançat quin serà probablement el vot de la seva formació en aquests pressupostos. Nosaltres no aprovarem aquests pressupostos perquè no són els nostres, però podem facilitar que l'Ajuntament continuï governant i continuï prenent decisions sempre i quan siguem capaços de, de posar el comptador no a zero, perquè no estan disposats a posar-lo i, i, i són ells qui manen, però, però prop del zero per començar a construir coses noves. No? Per Esquerra Republicana, la prioritat a Terrassa és aplicar polítiques encaminades a generar benestar i igualtat d'oportunitats i a lluitar contra l'exclusió social. A Albert no sorprèn que els pressupostos siguin continuistes, tot i que el PSC ha sumat Convergència i Unió a l'equip de govern. El portaveu republicà considera que sense pla de mandat i amb organigrames molt semblants anteriors, segons ha dit, pocs canvis hi poden haver. Per últim, Esquerra Republicana Moviment d'Esquerres demana que els pressupostos i les ordenances es debatin conjuntament. Un punt de sis possibles. Aquest és el bagatge del Club Natació Terrassa Masculí a la divisió d'honor de Waterpolo després de dues jornades. A la primera empat, i ahir a la segona, a l'àrea olímpica, derrota per la mínima 10 a 11 davant del Sant Andreu. El Club Natació Terrassa ha sumat aquest dimecres la primera derrota a la divisió d'honor masculina de Waterpolo. Després d'empatar Mataró en el seu debut, el conjunt de Didac Covacho ha perdut per 10 a 11 amb el Club Natació Sant Andreu a l'àrea olímpica. Els agarencs han tingut la baixa del porter internacional Iñaki Aguilar, que pateix una luxació en un dit. El jove Oriol Albacete s'ha posat sota pals. Un parcial de sortida de 0 a 3 dels barcelonins amb dues dianes de Santiago Bofill i un penal convertit per Thomas Bruder ha posat el partit coll amunt natació. Però els de Covacho han demostrat una gran capacitat de reacció. Els veterans de l'equip han iniciat la remuntada. Ricard Lalarcon, Jordi Pérez i Xavi Serra han igualat a 3, però Bruder ha posat de nou amb avantatge al Sant Andreu. El segon quart no ha millorat les coses per als terrassencs, que han vist com el seu rival marxava de nou de 3 gols, 4 a 7, aquest cop, però, la resposta local ha arribat dels més joves. Oriol Rodríguez i Fran Sánchez han deixat el marcador en 5 a 7 al descans. A la represa, els de Covacho han donat un pas endavant, millorant la seva parcel·la defensiva i anotant amb facilitat. A l'Arcón, de penal, Pérez, en una acció de lluita i d'insistència a la porteria visitant, i de nou Serra, capgiraven la situació situant el 8 a 7. El que quedava de tercer i últim quart, cap dels dos equips ha pogut agafar un avantatge definitiu i el triomf s'ha decidit per petits detalls. Bruder ha aconseguit el 10 a 11 a un minut pel final, mentre que el xut posterior de l'Arcon ha anat al pal. Una derrota injusta. Jo, jo trobo més coses positives que negatives. El eh, negatiu, l'únic que puc trobar ara és la derrota. Vale? són els punts que s'escapen. Després, tot l'altre és positiu, perquè continuo dient, continua sent un equip molt jove, fa re fa res que estàvem en un partit de Supercopa, ja han passat dos partits més i hem vist com aquest equip ja ha crescut, ja els errors que va tindre el primer dia ja no els té. Després del partit l'hem tingut, clar, hem començat amb un 3-0 darrere, amb un porter juvenil, que ha de a sobre un porter que no tenia res d'experiència de, divisió honor. Clar, un tio que de moment es posa, hem sigut capaços de reaccionar. O sigui, que l'equip excel·lent, o sigui, no, no, no se li pot recriminar absolutament res. Dissabte, el Club Natació Terrassa visita el CUE i nou vingut a la categoria, el Club Natació Sant Feliu. No sortim de l'aigua perquè nou waterpolistes del Club Natació Terrassa seran premiats el divendres 16 d'octubre a la gala de la natació espanyola. La majoria dels guardonats ho seran en reconeixements als subcampionats assolits per les respectives seleccions espanyoles als Jocs Europeus disputats a Bakú el passat mes de juny. Nou vaterpolistes del Club Natació Terrassa seran guardonats a la gala 2015 de la natació espanyola, que se celebrarà el divendres 16 d'octubre a la seu del Comitè Olímpic Espanyol a Madrid. Oriol Albacete, Marc Salvador, Oriol Rodríguez, Àlex de la Fuente, Álvaro Granados i Jordi Chico en el capítol masculí i Paula Layton, Sandra Domene i Anna Roldán en el femení reparant la medalla extraordinària al mèrit esportiu. Serà en reconeixement als subcampionats assolits per les respectives seleccions espanyoles als Jocs Europeus disputats a Bakú el passat mes de juny. A més, Leiton serà premiada per la medalla de plata aconseguida amb la selecció estatal en el campionat del món júnior de bolos Grècia a l'agost. Així mateix, l'exjugador del natació, Sergi Mora, recollirà la medalla de serveis distingits a esportistes per actuacions internacionals en la categoria de bronze. Mora suma 103 internacionalitats en finalitzar la temporada 2014-2015. I parlem ara de gimnàstica. El gimnàstic Terrassa ha posat en marxa una secció de gimnàstica rítmica. Després d'anys d'experiència amb l'artística, amb la que tenen una escala consolidada de nivells i competició, el club ha decidit apostar per implantar totes les modalitats olímpiques d'aquesta disciplina. El gimnàstic Terrassa ha posat en marxa aquest curs una secció de gimnàstica rítmica i són els primers de la ciutat en fer-ho. Després d'anys d'experiència amb l'artística, amb la que tenen una escala consolidada de nivells i competició, han decidit apostar per implantar totes les modalitats olímpiques d'aquesta disciplina. Sense haver fet res, o sigui, només traient-ho pel Facebook pràcticament, doncs ja, ja, ja ha despertat un interès. Vull dir que pensem que a futur no sé si podem arribar com a artística, però intentaríem que sigui tan potent com podem fer-ho amb artística en aquests moments. De moment s'ha obert un grup d'iniciació que parteix de zero amb gairebé 30 nenes. Tenen entre 6 i 13 anys. Són nenes que els agrada moure's, que potser fan dansa i veuen que no acaba de ser ben bé el que els agrada i després doncs, ja es passen al, al terreny de la gimnàstica. La diferència entre una i altra és que l'artística es fa sobre parells, eh, la barra, el potro, i clar, les nenes que potser això no es volen arriscar tant o, o ho veuen més allunyat del que volen, fan rítmica, que és més... Eh, treballes més la flexibilitat, el ritme... Com que es tracta d'un nivell inicial, no se'ls demana cap requisit ni cal tenir unes qualitats especials. Aquests primers dies, l'objectiu és que tinguin una presa de contacte amb l'esport. Sobretot treballem la, la base de la gimnàsia, que s'hauria de fer una miqueta de ballet, però al ser petites quan comencin a, a tenir l'hàbit ja, ja es podran anar incorporant, treballar l'oïda musical, sobretot, i l'expressió corporal, i que elles mateixes es conegui, es, que coneixin el cos. La modalitat principal del gimnàstic Terrassa és la gimnàstica artística, que practiquen unes 300 esportistes actualment. El club compta també amb una escola de ball de hip-hop i classes dirigides per adults. També és notícia el club voleibol Terrassa, que vol seguir evolucionant en la seva segona temporada de vida. El conjunt agarenc debuta aquest dissabte al pavelló del Bonaire davant del Mataró. L'equip està format per 14 jugadores, tot i que no està tancada la plantilla davant la possibilitat de poder reforçar alguna línia. L'equip femení del Club Voleibol Terrassa debuta aquest dissabte la seva segona temporada competint en Lliga Federada. Serà de nou a la quarta catalana, el grup 2, i tindrà com a primer rival el sènior C del Mataró. L'equip dirigit un any més per Xavi Dobon està format per 14 jugadores, tot i que no està tancada la plantilla davant la possibilitat de poder reforçar alguna de les seves línies amb algun fitxatge de fora del club. Les novetats fins ara són les de Maria Castillo, que prové del Sènior B, i sobretot la de Carolina Triguero de Prades, jugadora amb molta trajectòria tant al voleibol de pista com al de platja. L'objectiu del Terrassa passa per millorar el paper de la passada temporada, un any on l'equip va experimentar una evolució molt destacada. Cal recordar que la majoria de les jugadores provenen dels jocs esportius escolars, sense cap mena d'experiència federativa i amb l'objectiu de revitalitzar de nou aquest esport a la ciutat. L'altra novetat a l'entitat per a aquesta temporada és la creació d'un sènior masculí que jugarà a la segona catalana. Seguint la mateixa filosofia que el femení, s'ha format amb jugadors procedents de les categories escolars, però també del Martorell i del Sant Quirze. L'escriptora Neus Aguado ha presentat el seu llibre Talvez el tigre, un recull dels seus poemes de diferents èpoques. Aquest poemari surt 10 anys després dels seus últims treballs. Aguado, que va viure la seva joventut a Terrassa, ha estat molt vinculada a entitats culturals de la nostra ciutat. L'escriptora Neus Aguado presenta als Amics de les Arts el seu darrer llibre, Talvez del Tigre, una sèrie de poemes inèdits de distintes èpoques que ara recullen aquesta publicació. Aquest poemari surt deu anys després dels seus últims treballs Intimidat de la fiebre del 2005 i en el desorden de la caça del 2006. Sempre estem en algun procés i jo sempre dic que tenim l'obligació d'estar sempre en crisi, no? d'estar amb els ulls molt, molt oberts i amb la consciència vigilant. Llavors es troba, però diguéssim que es trobarà més en els, en els poemes que he escrit després i en les narracions que he escrit després i, i que, que, que hi són a casa encara per, per acabar d'ordenar. Suposo que l'any que ve o així ja ha ja sortit. Ara més de donar pressa perquè ara ja una mica gran i haig de treure tots els inèdits, que en tinc molts. He estat molt, moltes taulletes o molt versàtil i això és bo i és dolent, és a dir, és, és bo perquè pots fer moltes coses i és dolent perquè no et centres mai i llavors, clar, és, és, tot, tot queda molt més dispers, però com a via personal estic més contenta d'haver estat versàtil. Aguado, que va viure la seva joventut a Terrassa, molt vinculada a entitats culturals de la ciutat, ha treballat en els àmbits teatrals, bibliotecaris i editorials. És autora d'assajos com La guia del cementerio de Montjuïc o de narracions com Juego cautivo i Paciencia i Barajar. En poesia ha escrit Paseo, Presbita, Ginebra, en Bruma Rosa o Entre Leones, entre molts altres. Seguim parlant de literatura, de poemes a poesia, perquè el Centre Cívic Maria Aurelia Camany, al districte Quart, ha acollit aquest dimecres a la tarda una sessió de poesia sobre Antonio Machado. L'activitat ha estat organitzada pel Club de la Gent Gran del mateix districte 4 dins de les activitats del cicle Octubre, més de la Gent Gran. La regidora de Gent Gran de l'Ajuntament de Terrassa, Rosa Rivera, ha participat en aquesta sessió de poesia sobre Antonio Machado. El 39 amb la... Amb la... Ara ha de posar pues, els partits, té un dia quan més. I nosaltres, i bé, el plaer és per això que estic. Ara nosaltres, clar, sou d'estiu i... Y... Doncs amb aquesta informació tanquem aquí l'informatiu. Gràcies per l'atenció dispensada. Recordar-los que poden seguir l'actualitat, com sempre, a través de Canal Terrassa, per la ràdio municipal i, com no, per internet. Bona tarda.